dia. Hola, bon dia. Digue'm el teu nom primer. Soc Marta Maspons i estem a la polleria Viram Maspons. Molt bé. 51. Perfecte. Explica'm quines novetats té la teva parada. Doncs mira, la meva parada, doncs, bueno, nosaltres elaborem tot el que és ofrès, fem les hamburgueses de moltes varietats, amb bolets, amb ceba, amb espinacs, amb formatge de cabra, fem la de conill, la de gallindi, bueno, i toquem doncs, tota la gama també amb pinxos, els de conill també, és un exquisitès. Ostres, sí. Són del conill ibèric, que és una conill amb molt bona qualitat. I bueno, doncs, toquem tot el que és el pollastre, el tan ecològic, com... Aquí teniu caldo ja preparat, eh? Casolà, molt bo, amb pilota dins. Ostres! Està boníssim. Podim. I ens estalvia una mica la feina. I tant, i tant. I bueno, doncs aquí tenim tota la gama de pollastre, gandindi... Cargols a preparar... Els cargols també, que ja estan a punt de posar amb la salsa. Podim, quina parada, eh? Més plena. I ja, doncs, de tot, tot, tot. De tot, de tot. Caldo, tenim la gallina, tenim rovellets... La gallina... Aquesta és el pavo i al costat és la gallineta. Pavo i gallina. El gallini, per dir-ho més bé. Després, a la gama de pollastres, doncs, tenim l'ecològic, amb la seva etiqueta corresponent. Tenim els naturals, tenim el pagès... Tenim i les crestes. Les crestes, sí. Com es fan les crestes? Pel caldet, bullides, han d'estar bullidetes. Això és col·làgeno, això va molt bé per la gent que té problemes d'ossos, articulacions, tot això va molt bé. La punta i la cresta és regenerant per les persones cartíl·les. Ous de pagès. Els ous també, tenim el pagès, tenim l'ecològic, que és el 0 i l'1. Mare meva, eh? I bueno, també... De tot, de tot. I les carcasses ja punt també per fer el caldo? Sí, el caldito també, també tenim. Molt bé, doncs... Tenim tot això. Moltes gràcies, companys. Tenim els nostres. Aquí estan els vostres companys. Hola, una saludació. Aquí els tenim a punt de fer feina. I mel, també, molt bona, no? Que l'estic veient per aquí. Una mel artesanal, guanyadora de premis de molt bona qualitat i agrada molt, també. I aquest oli que tinc aquí? L'oli també és de verge, de primera premsada, arbequina. Què val? Aquest està a 28 euros, la garrafa de 5 litres. De 5 litres. És també molt exclusiu, vull dir, és un oli excel·lent. Perfecte, doncs moltes gràcies.